Es tracta, de fet, d'una obra publicada l'any 1902 i que resultava molt complicada de poder trobar, ja que només hi havia l'edició que es va fer aquell mateix any. Amb la reedició que ha presentat ara l'Institut d'Estudis Penedesencs, es fa consultable una obra que es considera cabdal per a l'estudi del Penedès de fa un parell de segles. El Penedès al segle XIX és un treball que recull l'estudi d'Antoni Martorell sobre l'agricultura, la indústria i el comerç, un segon treball de Ramon Esclassans sobre els moviments polítics i socials i, finalment, un estudi de Claudi Mas sobre el moviment intel·lectual, tots ells, esclar, sobre el segle XIX a casa nostra, al Penedès. Un dels editors del treball, Joan Soler i Bordes, comenta que en l'edició que s'ha presentat s'ha fet un treball important per normalitzar lingüísticament l'obra, ja que en el seu moment els autors van escriure amb el català a l'ús dels primers del segle passat. Soler i Bordes ha destacat que la importància principal d'aquest recull se centra, evidentment, en la recuperació d'un seguit de dades que, d'altra banda, s'haurien perdut. L'edició és totalment normalitzada en aquest sentit i, per tant, és consultable, és accessible i hem posat l'índex bibliogràfic, toponímic, onomàstic al final perquè pugui ser consultable, a part de llegible, consultable. Hem dit 1.800 referències, que és una muntanya de referències, i sobretot això, que posem a l'abast de tothom un text que dona un munt de dades que si no serien absolutament introbables. I la gent que s'ha dedicat a la història del Penedès ho sap perfectament, totes aquestes dades que donen aquests 3 estudis que donaven i que, en cas contrari, doncs, s'haurien perdut. Com hem apuntat, es tracta de 3 estudis que se centren en parlar del Penedès a nivell econòmic, polític i intel·lectual i que ha estat complementat en cada pas per un treball introductori que ajuda, esclar, també a situar-lo. No es tractava simplement també d'editar el text i prou. Llavors, el Raimon Soler, que és especialista en temes d'agricultura, economia i indústria, i han fet el seu estudi. El Ramon Arnabat, que és especialista en temes polítics, ha fet l'estudi al text polític, i jo he fet uns afegits amb el text del Mas i Jornet sobre el moviment intel·lectual, que justament és el més llarg de tots 3. És un text molt extens i amb moltíssimes dades. L'obra ha estat editada per l'Institut d'Estudis Penedesencs en la seva col·lecció Biblioteca Penedesenca i ha estat possible gràcies al mecenatge cultural de les empreses Rius i Rius, Agrinova Agroalzina i la Fundació Privada Mútua Catalana. I representants precisament d'aquestes empreses van assistir també a la presentació de l'edició, tot destacant la voluntat de col·laborar en la preservació i accessibilitat d'aquest tipus d'estudis.